Port de la Selva. No hi ha cap ciutat subterrània on tu i jo ens puguem amagar. Ni cap Atlàntida on tornar a ser, ni tampoc planetes on renéixer i vestir-nos amb altres cometes. No hi ha una barca per desancorar que ens porti al moll del principi. A les nostres excursions de cranc no vam trobar Lemúria, ni cap déu que ens salvés de nosaltres, ni cap esperança d'un ídol més enllà. Ni el mar de Port de la Selva va ser prou bonic per prometre'ns que sabríem estimar-nos, ni cap posta de sol al teu costat va poder segellar sobre l'horitzó cap compromís. Tu vas falcar tot allò que volia néixer i et vaig morir entre les mans com una flor que no fa estiu. Vaig prometre deixar-te a bon port perquè et recollís alguna barca que et fes de mestre per créixer i si no, que se t'emportés la marea. Jo només era una petxina que volia estimar-te mar endins. Em tornaré a tancar dins la closca, a veure si algú més valent que tu veu els regals que porta el mar quan abraces les seves ones.